El joc de les cadires. Milo, tu saps què fa la Mumu? No en tinc ni idea, però sembla molt decidida. Ja deu saber el que es fa. Jo crec que avui vol fer classe al jardí. Ja saps que la Mumu sempre té unes idees una mica rares. O potser vol pintar la classe d'un altre color i treu les cadires perquè no s'embrutin. No m'imagino la Mumu pintant res, jo. I ja saps que li agrada molt jugar. Jo diria que el que vol és que juguem a alguna cosa. Doncs jo no em sé cap joc que s'hi jugui amb cadires. Jo sé jugar a un que és molt divertit. Es posen unes quantes cadires fent una rotllana i tothom hi va ballant al voltant mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom corre a seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. I al final guanya l'últim que s'asseu. Caram, que divertit! Avui podríem jugar al joc de les cadires. Anem a parlar amb la Mumu, aviam si ens deixa jugar amb ella. Hola, Mumu! Per què has tret totes aquestes cadires a fora? Tenia ganes de seure al jardí. I ja està? No les has portat aquí per jugar? Milo, les cadires només serveixen per seure. No s'hi pot jugar, home. Bé, et pots imaginar que són un cotxe o un avió o... Doncs nosaltres sabem un joc molt divertit per fer amb cadires. Molt bé. Però per què m'ho dieu a mi? Mumu, tu tens 4 cadires al jardí i volem jugar al joc de les cadires. Però jo no vull jugar a res, només vull seure i admirar el paisatge. Com vulguis, però ens podries deixar seure amb tu? Esclar. M'agradaria saber què feia la Mumu amb tantes cadires amunt i avall. Segur que volia jugar a alguna cosa. Doncs jo també vull jugar amb ells. Els hi podríem portar alguna cadira per jugar. Sí, em sembla molt bona idea. Però jo no sé on són les altres cadires. Diria que la Mumu les ha agafat totes. Espera, jo n'he vist una sota el tobogan. Vinga, agafem-la i anem amb ells. Hola, nois! A què jugueu? No juguem a res. Només seiem i prenem una mica el sol. Que avorrit! Jo em pensava que jugàveu alguna cosa amb les cadires. Rita, amb les cadires no s'hi juga. Només serveixen per seure. Per això no s'hi pot jugar. Això no és ben bé veritat, Mumu. Jo sé un joc molt divertit que es pot fer amb unes quantes cadires. Ens l'explica, sisplau? Nosaltres som 6. Oi? Doncs es fa una rotllana amb 5 cadires i tothom hi va donant voltes mentre sona una música. Quan la música s'atura, tothom s'ha de seure i el que es queda sense cadira està eliminat. Aleshores es treu una cadira i es torna a jugar fins que només hi ha una cadira i 2 jugadors. Guanya l'últim que s'asseu. Sembla divertit, per què no hi juguem? Com vulgueu, però jo trobo que aquest joc és una ximpleria i un avorriment. Ja ho veuràs, Mumu. Un cop hi hagis jugat hi voldràs tornar. Esteu tots preparats? Som-hi, doncs! Recordeu que mentre soni la música hem de ballar donant voltes. Però quan s'aturi ens haurem de seure. El que es quedi sense cadira estarà eliminat. Vinga, que soni la música! Oh, quina mala sort. M'he quedat sense cadira. Que en soc de burro. He continuat ballant sense música.
Milo, ja només sou 2. Qui guanyarà? Oh, i podem tornar a jugar? Els Cap de Drap! La festa sorpresa! On deu ser tothom? No ho entenc, per què triguen tant a arribar? Justament avui que tinc una sorpresa preparada i ara no ve ningú. Ai. Bé, ja vindran. Talalo, ets aquí, que content que estic de veure't. Com estàs? Sí, ja ho veig. I què, com va tot, Talalo? Fa molt temps que no parlem de la nostra amistat i de coses d'aquestes. Vols que en parlem? Doncs jo també penso que ets un dels meus millors amics. I estic molt content de veure't. Per cert, i els altres, que saps on són? Avui vull celebrar una cosa i per això m'agradaria que tots fóssiu aquí amb mi. Hola, Olga! Ei, on vas tan de pressa? Digues a tothom que vingui de seguida, que us he de dir una cosa molt important. Olga, no te'n vagis, sisplau. Que rara que està, l'Olga. Normalment sempre s'atura a parlar amb mi. I avui sembla que ni tan sols m'hagi vist. No ho entenc. Hola, Mumu. No saps com m'alegro de veure't. Et pots aturar un moment? T'he de dir una cosa molt important. Tinc molta pressa, no puc parlar ara. Ho sento. Adéu, Milo. Mumu, escolta'm, t'he de dir una cosa molt important. No sé què passa aquí, però sigui el que sigui no m'agrada gens ni mica. Guaita, l'Alfred. Li preguntaré si en sap res. Hola, Alfred. Alfred? Alfred? Alfred, però no te'n vagis, tu també. Talalo, avui és un dia molt especial per mi i cap dels meus amics no em vol fer companyia. Que cansada que estic, no puc més. Hola, Rita. M'alegro moltíssim de veure't. Com estàs? No m'has sentit, Milo. Estic molt cansada tot el dia cap amunt i cap avall, sense respirar i sense parar de fer coses. Que bé, Rita. Em fa tan feliç que siguis aquí al meu costat. He intentat parlar amb els altres, però van tots com bojos d'un costat a l'altre sense parar i no em fan ni cas. Què? Com? On? Encara he de fer una cosa. Cap a on han anat tots? Doncs la Mumu ha anat cap allà, l'Olga cap allà... No ho sé, cadascú ha anat cap a un lloc diferent. Ah, doncs jo me'n vaig cap aquí. Adéu. Ara sí que no entenc res de res. Avui és el meu aniversari i ho volia celebrar amb els meus amics, però estan tots enfeinats amb les seves coses. Jo que havia preparat un gran berenar amb tot de caramels i llaminadures. Em penso que al final hauré de berenar tot sol. Hola, Talalo, com està en Milo? S'ho espera que li hagin preparat una festa sorpresa? Oh, pobre Milo, es pensa que no ens han recordat que avui era el seu aniversari. Però estic segura que quan vegi la festa que li hem preparat i el pastís i els regals tan macos que li farem, es quedarà bocabadat. El pastís ja està a punt i em sembla que m'ha quedat boníssim. Jo li he fet una bossa perquè hi deixi les seves coses. Doncs jo li he fet una flauta de fusta molt bufona. M'he passat 2 mesos fabricant-la. Segur que li encantarà. Vaja, doncs jo... Doncs d'això... La veritat és que jo no he pensat en el regal d'en Milo encara. Tenia tantes coses al cap que no me n'he recordat. Em sap greu. Això no pot ser. Hem de pensar fer alguna cosa en menys de 2 minuts. Hauria de ser alguna cosa enginyosa i que li agradés molt. Em sap moltíssim greu no haver-me'n recordat, com a l'amic que sóc. No t'amoïnis, Alfred. Ja se'ns acudirà alguna cosa que li pugui agradar, segur. Tinc una idea. I si li regalem un timbal? I com farem un timbal en 2 minuts? Deixeu-me a mi, torno ara mateix.
Només em calen 2 bastons de fusta, una llauna buida, 2 pilotes de goma i 2 globus. A cada bastó hi clavo una pilota a la punta i ja tinc les baquetes. Ara poso un globus a la part de dalt de la llauna i l'altre a la de baix i ja està. Que en soc espavilada! Ara només falta comprovar com sona. El timbal està acabat. Ara el fiquem en una capsa i ja tenim regal. Rita, ets la millor. Moltes gràcies. M'has salvat de quedar com un mal amic. Visca! Bé, doncs com que no ve ningú, començaré a berenar jo tot sol. Moltes felicitats! Moltes felicitats! Per molts anys, amic Milo! I que en facis molts més! Sí! Però què és tot això? Vaja, jo que em pensava que us havíeu descuidat del meu aniversari. Ai, estic tan content que m'agafen ganes de plorar. Per molts anys, Milo. Té, aquest és el meu regal. I aquest és el meu, un pastís per tothom. Mira el meu regal, Milo, per molts anys. Per molts anys, Milo! Gràcies a vosaltres. Aquest serà el millor aniversari de la meva vida. Vinga, i ara a celebrar-ho tots junts! Escap de drap! La flor que volia ballar. Ahir a la nit vaig somiar una cosa molt estranya. Jo anava passejant comprant a les millors botigues del món i de cop i volta vaig a pagar i m'adono que porto la cartera buida. Esclar, m'havia comprat tantes coses que ja no em quedaven diners. Aleshores, se'm presenta un policia... Aquesta cotorra no para de xerrar i no sé ni de què em parla. M'ha cosit tots els botons de la botiga. Com vol que cosi res, jo? No veu que els didals estrenyen i les agulles punxen? Jo que tinc unes mans... A veure si tornem ja cap a casa. Aviat serà hora de berenar. M'escoltes o què? T'he preguntat que quin m'hauria de comprar, el blau o el verd? No et sabria ajudar, la veritat. Perdona, però t'ho he de dir, ets molt desconsiderat. Quin vent que comença a bufar. Ara m'aniria a la mar de bé una jaqueta moníssima que m'acabo de comprar. Perdoni, senyora Girafa, que voldria ballar amb mi. Ballar? Ui, no, ho sento, jo no ballo. No ploris, ja trobaràs algú altre per ballar. Ningú vol ballar amb mi perquè estic sola, però quan fa vent m'agradaria ballar amb alguna altra flor. Avui tens molta sort, Floreta. Ara mateix me'n vaig a buscar els meus amics i de seguida et vindrem a ajudar. De debò? Moltes gràcies, simpàtica girafa. I tant, simpàtica i elegant. Ara mateix torno. Com va, nois? Sisplau, veniu tots, és molt important. Us he d'explicar una cosa superimportant que m'acaba de passar. Ai, me n'he oblidat. Vaja, no me'n recordo. A veure què penso. Jo li explicava a l'Alfred el meu somni... Ah, sí! Us volia explicar el que he somiat. Escolteu, jo anava passejant i comprant a les millors botigues del món i quan anava a pagar de cop i volta m'he donat que portava la cartera buida. Perdona que t'interrompi, Rita, però què els expliques? En meu somni, què passa? El vols tornar a sentir? No, sisplau, no. Amb un cop n'he tingut prou i massa. Em pensava que volies ajudar la pobra flor que has conegut. Ostres, la flor! No me'n recordava gens ni mica! Olga, jo penso que hem d'ajudar aquesta floreta a canviar de lloc. Sí, anem a parlar amb ella. Hola, amiga Flor. Què et passa? Doncs que estic tota sola perquè ningú balla amb mi i quan fa vent m'agradaria tenir algú al meu costat per poder-hi ballar.
Em sembla que tinc la solució al teu problema. Et podem trasplantar perquè estiguis al costat de les altres flors i així podràs ballar amb elles quan tu vulguis. Moltes gràcies, sou molt amables. És molt fàcil. Tallarem la flor i la posarem al costat de les altres. No ho podeu fer, això. Si em talleu, em moriré abans que passi un dia. M'heu de treure d'aquí fent un clot a terra, just per sota meu, per no escalçar-me les arrels. No t'amoïnis, amiga Flor. He fet de jardiner molts cops i sé perfectament com es fa. Olga, sisplau, porta'm la pala. És que no sé on és. Crec que la vam deixar l'altre dia al parc. Rita, pots fer el favor d'anar a buscar la pala? Sí, ara mateix, com si no tingués res més per fer. Sisplau, Rita, vés-hi en un moment. Mentrestant, nosaltres farem companyia a la flor. Entesos, ja hi vaig. A veure, on deu ser la pala? Aviam que penso, em sembla que era sota del tobogan. Doncs no, aquí no hi és. Potser és als gronxadors? Tampoc, quina mala sort. Ah, em sembla que ja ho sé, està amagada a la sorra. Sí, per fi l'he trobat! Ja la tinc, era just on jo em pensava que seria. Molt bé, doncs ara mateix la trasplantaré. Tu no, ho vull fer jo mateixa. És amiga meva. Però, Rita, trasplantar una flor és molt complicat i si ho fas malament, la pobra es morirà. No penso discutir amb vosaltres. O ho faig jo o la flor es queda aquí per sempre. Milo, no t'amoïnis. Segur que la Rita ho farà tan bé com sàpiga. Estic convençuda que ho farà perfecte. D'acord, com vulgueu. Rita, sisplau, vés molt amb compte. Has de fer un clot per sota de la flor. Però deixant una mica d'espai per no tallar-li les arrels. Tranquil, això per mi serà bufar i fer ampolles. És facilíssim. A poc a poc. A poc a poc. Jo no vull ni mirar. Això mateix, molt bé. Ja està! Ho veieu que fàcil? Molt bé. Ara l'has de plantar on hi ha les altres flors. Molt amb compte, Rita. Moltes gràcies, nois. Ara sóc